I ara, quin conte voleu que us expliqui avui? El conte de la flor de l'Himàlaia. Un altre cop? L'àvia ha dit que encara existeix. Creus que podríem anar a buscar una flor? L'Himàlaia és molt alt. Estàs segura que vols fer aquest viatge? Sí, el faig per la meva àvia. Doncs encara no has arribat al cim més lluny i molt amunt. Bé? Digues, ratolineta, com goses venir fins aquí? Però per aquí hi ha guineus, mussols, links... En aquest bosc hi viuen tot tipus de depredadors. Diuen que fins i tot un llop. On vas, ratolineta intrèpida? Vaig a buscar la flor de l'Himàlaia. Aquesta cosa d'aquí és una arma per lluitar? Això és un ukelele. Què? Bé, no es troba cada dia una ratolineta que canti amb una guineu. Ei, vell amic, he deixat anar per aquest ritme deixat portar. Quin bon ritme que tens, que potser molts encantat. Recorda bé, si estàs nerviós o has deixat anar, depèn de tu. Treu el ritme des de dins, que balles molt bé. Ets molt valenta, ratolineta! Molta sort! On és ara? Yuko i la flor de l'Himàlaia.